Va ser com el temps, que no hem sortit de lo suficientment bé, que l'equip no ha pogut jugar, no ha volgut jugar més ràpid del que havíem de jugar. Sabíem que havíem de jugar molt ràpid la pilota perquè per moure'ls i per tenir opcions reals d'últimes passades i no ha estat així. Ens ha costat molt. La segona part hem millorat una mica, però tampoc no era suficient com per guanyar el partit. La segona part sí que és un parell de passes més, però en tot cas insuficient per superar el que ha estat, la veritat és molt ben plantat i molt defensivament molt bé. Sí, per això ho sabíem, que estaríem ben plantats defensivament. Això ho teníem molt clar i per això els havíem de fer córrer molt, perquè la segona part baixessin al seu nivell i no arribessin, perquè a més aquest és un camp molt gran i si exigeixes així els rivals, la segona part baixa. I no hem set lo suficientment bons en pilota perquè passés això. Dius que no hem estat suficientment bé, fent ràpids, perquè l'equip no ha estat ràpid tal com suposo que ha exigit. Bueno, al final tu els dius que han de jugar dos tocs i el jugador fa 3-4 tocs, doncs a lo millor no veu la passada o altres coses. S'haurà de veure amb el vídeo exactament el que ha passat, estava ja repassant-ho, o sigui que al final hi ha partits que són complicats. Se'ns compliquen tant a casa com a fora i nosaltres no hem de ser conscients de que la lliga és molt llarga, que sí que és cert que els 3 punts de la setmana passada els hem fet dolents aquesta setmana, però bueno, seguim a dalt, estem en play-off i al final l'objectiu de l'equip ha de ser estar dalt. Per consultiu, un salt tot atenció que pot servir això, no? De saber que no hi ha cap equip en aquesta categoria que ens hagi de confiar, perquè si veus que estarà a zona baixa, avui en part. Sí, però el toc d'atenció ja el vam tenir també al camp del Gavà, o sigui que no podem anar de toc d'atenció a un toc d'atenció. A la mitja parada, ja he dit, a més, que tal com anava la dinàmica del partit, acabaríem amb empat a 0 o 0-1 perdent, i que al final depenia d'ells. Jo no em puc posar a tocar la pilota ràpid, jo no em puc posar a córrer per ells, al final és el jugador que és el que ha de donar un pas endavant i a la segona part sí que és cert que l'han donat una mica, però no és suficient, i amb això no ens val. Hem de fer molt més per sobretot guanyar els partits i guanyar-los de forma solvent. Bé, Xavi, potser també la clau és que després de l'1-0 i de l'ocasió de Dipo no ha acabat de matar el partit quan el Castelldefels podria estar més tocat psicològicament després de 5 derrotes seguides. Sí, al final tampoc hem tingut moltes ocasions reals de gol. Ha estat un partit que hi ha hagut poques ocasions, sí que hem tingut un parell de Dipo que toca el pal, un altre de Manzi, hem tingut una de Dani a la primera part, xuts de falta, bueno, per mi és poc, hem de generar molt més per guanyar els partits. I després ja tindràs un dia dolent que no marcaràs, però bueno, almenys surts amb la satisfacció que l'equip ha generat. Avui no hem generat el suficient per mi. Al final jo haig d'exigir molt a mi mateix, però també als jugadors, i avui crec que ens ha faltat. Això em deies, no? L'equip ha estat fidel a la seva idea de joc, però ha faltat més velocitat, sobretot als darrers 30-40 metres de camp, no? Sí, però bueno, al final la velocitat la tens, és el que dic, jugadors ràpids els tenim, tens a Edipo, tenies a Belillas al principi del camp, tenies abans a Agi també, ràpids ho són, ara falta que facin mal de veritat, tu pots tenir jugadors ràpids i a l'hora d'encarar no encaren suficientment bé o s'equivoquen a l'hora d'encarar o fer la passada, bueno, això és el que se'ls ha d'ensenyar amb alguns jugadors encara. A nivell personal, Xavi, repte interessant després de la temporada passada a l'Horta, aquí a l'Hospi, i exigent, imagino. Sí, però al final la persona ha d'anar creixent mica en mica i hem de ser conscients que és molt complicat, però també ho haurà l'any passat i l'important és que et deixen treballar, que per mi és una opció bona i que sobretot tinc un bon equip, que en teoria hauríem d'estar dalt i al final de temporada es veurà. Sí, gràcies.